Aquest vídeo és la continuació d'un vídeo anterior on vam parlar dels canals i signes del text audiovisual i també dintre dels codis del text audiovisual, doncs, els codis acústics. Ara em centraré en els codis visuals. Precisament per això, perquè són visuals, he decidit gravar aquest vídeo per donar-vos exemples il·lustratius on podeu veure aquests conceptes que ja heu llegit a la unitat. Doncs bé, ens centrarem, com dic, només en els visuals dintre de la classificació de Jaume. I tenim 6 codis. Comencem amb l'iconogràfic. Bé, a la unitat, l'exemple que heu llegit és un exemple de Pulp Fiction. Ja us recordo una mica el que hem vist a la unitat. Doncs això, el codi iconogràfic té a veure amb les icones, els índexs i els símbols, i generalment no es tradueixen. Però sempre hem de tenir en compte que encara que potser no traduïm, a vegades sí que es fa, és crucial entendre-ho tot. Llavors és també molt important que nosaltres com traductors tinguem uns coneixements del que s'està transmetent per via d'aquests codis. Doncs bé, com deia, comencem amb l'exemple de la pel·lícula arxiconeguda Pulp Fiction de Quentin Tarantino, i només vull mostrar-vos l'exemple que ja s'ha descrit a la unitat. This is Jack Rabbit Slims. An Elvis man should love it. Come on, man, let's go get a steak. You can get a steak here, Daddy-O. Don't be a... Oh, after you, kitty cat. Bé, com deia, l'exemple està explicat a la unitat. El següent exemple té a veure amb el codi fotogràfic, també està a la unitat, però volia que veiéssiu un tros de la pel·lícula que, com s'explicava a la unitat, fa servir el codi fotogràfic per mostrar o subratllar diferents mons. El blanc i negre es fa servir pel món dels àngels, pel món imaginari, i el color es fa servir pel món real. Llavors aquests canvis d'il·luminació també ens estan dient coses. Manchmal wird mir meine ewige Geistesexistenz zu viel. Ich möchte dann nicht mehr so ewig drüber schweben. Ich möchte ein Gewicht an mir spüren, das die Grenzenlosigkeit an mir aufhebt und mich erdfest macht. Ich kann den Potsdamer Platz nicht finden. Ganz andere Flügel werden mir wachsen als die gewohnten. Flügel, über die ich endlich werde staunen können. Warten, ist das Columbo? Nee, glaube ich nicht. I can't see you, but I know you're here. I feel it. Ich gehe. Bé, respecte al codi de planificació, el que faré és mostrar-vos exemples que han sigut extrets d'aquesta web que
bé, és d'accés lliure, llavors podeu mirar-la i llegir amb calma tot el que diuen dels plans. Llavors, això, no? Són exemples, no mostraré exemples de tots els tipus de pla, per això us dic que si voleu en saber més podeu consultar aquesta web, sinó que us mostraré els més habituals. Comencem amb el pla general, que com podeu llegir i veure abasta tot el conjunt de l'escenari en què es desenvolupa l'acció. El pla mitjà presenta la figura tallada a l'alçada de la cintura. Sempre dona una mica de por, veure aquesta imatge icònica del resplendor. Bé, aquest primer pla mostra el rostre o objecte complets, amb l'objectiu de ressaltar les característiques o l'expressivitat. Jo crec que aquí està molt clar que aquest primer pla de Jack Nicholson reforça l'expressivitat, és molt potent. El pla de detall mostra una part del rostre o de l'objecte per tal d'impactar, cridar l'atenció o reforçar una acció. El pla seqüència és el que es roda amb continuïtat espaciotemporal, sense interrupcions, seguint l'evolució del personatge o d'una acció. El pla seqüència segurament més famós de la història del cinema és aquesta escena de Touch of Evil, que es va traduir com Set de mal en Espanya. I fixeu-vos, mostraré l'escena completa perquè veieu això, com es roda sense canvis de pla, sense interrupcions. I el que fem és seguir amb la càmera un personatge o una acció. You folks American citizens? I am, yes.
Where were you born, miss? Mrs. What? Philadelphia. The name is Vargas. Hey, Jim! You see who's here? Sure, Mr. Vargas. Out on the trail of another dope ring? Out on the trail of a chocolate soda for my wife. Your wife? Yeah, you're right, officer. Hey, can I get through? A lot of talk up here about how you cracked that Grandy business. Yeah, we hear you caught the big boss. No, only one of them. The Grandys are a big family. Good night. No purchases, Mr. Lineker? Hey, I got You're American citizen, miss? No, I got this ticking noise. Yeah, okay. No, really, this Good night. ticking noise in my head. Mike, do you realize this is the very first time we've been together in my country? Do you realize I haven't kissed you in over an hour? En aquesta diapositiva tenim tres tipus d'angles. El primer seria l'angle normal o neutre. La càmera es situa a la mateixa alçada que els ulls dels personatges. Com veieu, en aquest cas és un informatiu, no cal dramatitzar, es busca aquesta neutralitat. La següent imatge seria un angle contrapicat. La càmera se situa per sota de l'objecte que apareix magnificat. En aquest cas el que veiem és que amb aquest angle aconseguim subratllar la força, el poder de Batman. I l'últim fotograma és un angle picat, on la càmera se situa per damunt de l'objecte que apareix minimitzat. El codi de mobilitat afecta a totes les modalitats de traducció audiovisual, però especialment al doblatge, ara ho veurem. En primer lloc, té a veure amb els moviments que fan els personatges a pantalla. Per exemple, si un personatge diu que no o que sí amb el cap, doncs la nostra traducció també haurà de ser coherent amb aquests moviments. El cas de doblatge és més complicat perquè també haurem de tenir en compte els moviments articulatoris dels actors. D'una banda, des que s'obre la boca fins que es tanca, per motius d'isocronia, és a dir, la durada ha de ser equivalent, ha de caber en boca, però als primers plans també hem de tenir molt en compte les lletres, les bilabials, sobretot les bilabials, i en especial quan són primers plans o plans de tall. És a dir, això no vol dir que cada vegada que apareix una P o una M, nosaltres a la traducció també estigui aquesta bilabial, però algunes vegades afecta molt. El cas que veurem és de la pel·lícula Lord of the Rings i és, com veieu, un primeríssim pla de Gollum. Clar, com dic, el pla el personatge està molt a prop, tenim una M molt clara i llavors traduir murderer com assassí, doncs segurament seria poc verosímil, poc versemblant que estigués dient aquesta paraula. Llavors, fixeu-vos el que es va fer al doblatge al castellà. Mentiroso. En aquest cas la prioritat va ser aquesta M i per això canviem el significat, la càrrega semàntica de l'original. L'últim codi és el codi sintàctic, que és precisament el codi propi del cinema. El que diferencia el cinema d'altres arts és precisament el muntatge.
El muntatge consisteix és l'operació sintàctica que regula les relacions d'ordre i durada entre els diferents segments visuals i sonors d'una seqüència. Per entendre millor què significa el muntatge i de quina manera afecta a la recepció de les pel·lícules, us mostraré un experiment que es va fer fa molt de temps, crec que va ser la dècada dels 30. Va ser un cineasta soviètic, Kuleshov, i de fet ara es coneix aquesta idea com l'efecte Kuleshov, i el que va fer aquest cineasta és posar el mateix pla d'un actor amb diferents plans, d'acord? I després demanar als espectadors què transmetia l'actor. Per nosaltres, com públic contemporani, com públic actual, serà una mica difícil viatjar als anys 30 i comprendre bé el llenguatge cinematogràfic de l'època, d'acord? Per això començo amb Kuleshov i després us mostraré un vídeo de Hitchcock que explica l'efecte Kuleshov, d'acord? Però em sembla important anar a l'arrel d'aquesta idea. Bé. Bé, el públic de l'època, quan va veure la sopa i la seqüència del pla de la sopa amb l'actor, van dir que transmetia la gana que tenia. D'acord? Els que van veure el mateix rostre d'aquest actor amb la noia morta van dir que transmetia tristesa. I els que van veure l'actor reaccionant a la imatge de la dona van dir que mostrava l'interès sexual. Com dic, és una mica difícil per nosaltres comprendre aquest concepte, però Hitchcock ho explica i ho actualitza molt bé en aquest vídeo. The assembly of film and how it can be changed to create a different idea. Now we have a close-up. Let me show what he sees. Let's assume he saw a woman holding a baby in her arms. Now we cut back to his reaction to what he sees. And he smiles. Now what is he as a character? He's a kindly man. He's sympathetic. Now, let's take the middle piece of film away, the woman with the child, but leave his two pieces of film as they were. Now we'll put in a piece of film of a girl in a bikini. He looks, girl in a bikini, he smiles. What is he now? The dirty old man. He's no longer the benign gentleman who loves babies. Bé, amb això termino. Espero que tots aquests vídeos i imatges us siguin útils per comprendre millor els conceptes de la unitat. I bé, aquí us deixo una mica més de bibliografia per si voleu seguir avançant pel vostre compte. Moltes gràcies per la vostra atenció.